soc Josep Mas, i soc Josep Àngel Mas, i soc el subdirector de promoció de CIC del campus de Gandia. Avui ha sigut la primera jornada de portes obertes per a instituts i hem rebut els estudiants de l'Ausias Marc, de CIC de Gandia. I, bueno, com sempre, el programa de l'activitat és sempre el mateix. Primer els expliquem una miqueta tots els graus i dobles graus, que són ja uns quants, que fem ací en el campus, en què consisteixen, qui hauria de cursar cada un d'aquests graus segons els seus interessos, etc. I una mica també les necessitats professionals que tenen i tot això. Després farem una visita guiada a les instal·lacions, diguem, extraacadèmiques, és a dir, no estrictament aules del campus, com l'aula magna, sala de conferències i tot això, la biblioteca, el centre de recursos per a l'aprenentatge i la investigació i tots els recursos que hi ha allí, que tenen ells per a poder estudiar i per treballs, etc. I per últim, ja per itineraris, segons l'itinerari, hi ha un itinerari per als interessats en ciències ambientals, un altre per a turisme, un altre per a telecomunicacions i tecnologies interactives i un altre per a audiovisual, en el qual en els laboratoris propis d'aquestes especialitats, doncs, els nostres tècnics les preparen una activitat que té molt a veure, és pràcticament igual a les pràctiques que poden fer dins d'aquests graus, no? En alguna assignatura d'aquests graus. Va, a banda d'aquestes jornades de portes obertes, tenim també jornades de portes obertes enfocades a famílies, les quals poden vindre això, acompanyats dels interessats, dels estudiants interessats, dels seus pares, germans, i doncs, es poden inscriure a partir de la nostra pròpia web, de la web del campus de Gandia. Jo em dic Carles i bé, soc estudiant a l'Ausias Marc, de batxiller al social. Pues en la visita, a part de que ens han ensenyat les instal·lacions, jo he agarrat la part de comunicació audiovisual i ens han ensenyat un poc com es fa un programa de televisió. Bueno, concretament un plató de les notícies ha sigut el cas, però que bueno, ha estat molt entretingut perquè ens han ensenyat més o menys com funcionen les màquines i a favor que un programa en directe és molt difícil. Crec que és interessant vindre perquè, per supost, a part de que veure les instal·lacions, que són prou impressionants, sobretot la biblioteca, si vols estudiar així, jo vull estudiar audiovisuals, he agarrat aquest taller. I jo, per a mi m'ha agradat prou, perquè a més he après un poc com funciona el que jo vull fer de major.